El meu nom és Maria Montes i sóc una dissenyadora i artista catalana que viu a Austràlia des del 2006. L'exposició que presento a la Panera es diu Worksheet Show i és una retrospectiva dels meus últims 5 anys de trajectòria professional i personal. Estic construint un pont entre els meus últims 11 anys a Austràlia i tota la meva infància a Catalunya. I la idea darrere de Sheet Show és combinar les dites australianes, utilitzant la paraula sheet, amb el meu background català, amb l'escatologia, l'interès pels culs, per pixar i per cagar. A cada paret estic presentant una pràctica diferent, començant amb els estampats, les il·lustracions, com veieu aquí darrere amb skates, la publicació de la meva font, il·lustracions i el lettering. La meva font, que es diu Green Fairy, presento 21 pòsters i tots els pòsters són dites populars catalanes. Llavors, la manera que tinc de presentar la font en ús és utilitzar tot aquest llenguatge català que no ens adonem compte, però que és molt, molt propi d'aquí i d'enlloc més. També tenim uns exemples de packaging. A part d'utilitzar la meva font amb dites populars i amb els números i la vegetació australiana, també he decidit utilitzar la meva font en productes que són ficticis però que podrien ser reals i veure que la font té molts vessants diferents. La part dels estampats és un projecte que va començar en solitari a partir del 2014 i combino la meva passió per la il·lustració amb la repetició i l'estampació tèxtil. Llavors són projectes amb col·laboracions independents de marques australianes i alguns d'ells amb conceptes ideològics molt, molt forts. O sigui, la idea darrere de cada projecte és molt important per mi. Llavors aquests còctels comencen amb una exploració on combino els estampats i el dibuix de lletra combinat. Llavors, els primers dos, que són el Bloody Mary, un còctel típicament nord-americà, i el Gin Tonic, una història d'homenatge a la ciutat de Barcelona, són només una exploració sense ànim de buscar o fer més. Però a partir d'aquí ofereixen un espai a Melbourne i em donen tota la llibertat del món per fer una sèrie de còctels de com jo vulgui, del tema que vulgui. I d'aquí acaba sortint la meva primera exposició individual el 2015. El títol de l'exposició individual es diu Breaking the Ice, que vol dir trencant el gel, i és en una mica les dues facetes de jo mateixa trencant el gel i relacionat directament amb les begudes. La paret que tinc aquí darrere està mostrant el procés. La majoria de les meves peces de lettering són sempre arxius digitals, però els orígens són fets a mà. A la vegada, l'origen del lettering sempre o quasi sempre comença amb la meva pròpia cal·ligrafia. Vaig fer cal·ligrafia per primer cop el 96, fa molts anys, i encara en faig. I la cal·ligrafia em serveix com l'estructura per, a partir d'aquí, tenir una base molt forta per començar a dibuixar. Llavors, els quadres que veieu aquí darrere són originals, amb el procés tot fet a mà. I, evidentment, el vinil doncs, és la reproducció que ha sortit després de digitalitzar-ho tot.